Hola, què tal? Benvinguts a una nova sessió de test de futbol a la televisió d'Eivissa i Formentera. Avui, des de l'estadi de Camp Misses, escenari d'un nou superderbi pitiús. Cara a cara, el C d'Eivissa front el Sant Rafel. Els locals, l'equip entrenat per José Pérez Herrera, arriben després de retrobar-se amb el triomf a Binissalem. Per la seva banda, el conjunt d'en Vicente Román es planta en Camp Misses després de perdre la seva imbatibilitat a sa creu i sense conèixer encara la victòria junt de Sant Rafael. El C d'Eivissa buscarà 3 nous punts en la seva lluita per l'ascens, mentre que el Sant Rafi no vol quedar-se més despenjat de la zona noble de la classificació. Amb este panorama i amb una bona presència d'aficionats a Camp Misses, Pérez Herrera alinea de partida a Marcos Contreras, Moa, Tarrés, Losada i de las Heras en línia defensiva. Rafa Melo, Solano, Nofre, en el mig camp, Colau i Sergi Moreno. Per a qualsevol substitució, Pau Pomar, Gorka, Teram, Fajarnés, Dailos, Dani com a porter suplent i Airias. Per la seva banda, en Vicente Román a línia de partida a Chanza davall dels pals, línia de 4 per a Samu Orozco, Álvaro Castillero i George, Zurdo, Javi Moreno, Mario Curelo i davant, Karim, Simeone i Ortiz. Per a qualsevol substitució, Vicente Román comptarà en la banqueta amb homes com Walter, Guille, Endao o Morris. L'àrbitre de l'encontre preparat, sorteig de posicions, Marcos Contreras, el capità zurdo. Tot preparat, decidint en quin camp atacarà cadascú, quin camp defendrà cadascú en este superderbi, en este clàssic entre el C d'Eivissa i el Sant Rafi, entre els blues i els vermells. Foto de rigor, salutacions entre coneguts com Ortiz, el killer esta temporada del Sant Rafi. L'any passat, en les files del C d'Eivissa, estava saludant, parlant en Colau, l'home que va arribar des de Formentera i està ja al centre, en la posició d'inici de partit, Gianluca Simeone i Ortiz. Tot preparat, l'àrbitre que comprova que tot estiga engestit per a donar partida a l'encontre. Tot preparat. L'àrbitre que fa una última consulta en les banquetes, en les seus línies. Un C d'Eivissa, com diuen, que arriba a este derbi després d'aconseguir una important victòria que tancava eixa ratxa de 3 empats a Binissalem, 0-3. Un Sant Rafi que arriba després d'una sorprenent derrota al seu estadi. Un camp, el de sa creu, que era un fortín inexpugnable que va ser assaltat la setmana passada per el Felanitx. Juga el Sant Rafi des de darrere. La pilota la guarda, pilotada en llarg, buscant la posició de l'home referència, Gianluca Simeone, en la porfia, en Ismael, la recupera Rafa Melo. Rafa Melo que ja juga per a Rafa de las Heras. Per costat esquerre, busca la posició i la pilota que arribarà a Chanza. Tractava d'arribar a ella Colau. Sergi Moreno esta vesprada com a home referència del C d'Eivissa. S'ha quedat en la banqueta Arias i també el capo canyoneri de l'equip, Cristian Teram, per segona jornada consecutiva. Pilota que toca Chanza, línia de mig camp. Recupera el Sant Rafi, Ortiz, endarrereix, juga per esta banda. És George qui toca cap arrere, cap a la posició d'Orozco, buscant la posició a la internada de Karim. Se'n va, se n'anava, i l'àrbitre que senyala falta del davanter del Sant Rafi. Primers minuts, primers compassos. Empat a 0 a Camp Misses. Quan juga des de darrere Marcos Contreras, buscant el lateral, buscant la posició de Tarrés cap a Losada. Ara és Rafa Melo el que replega i té la incorporació per banda de Moa. Buscarà la incorporació precisament de Moa, que no pot salvar la pilota i serà servici treta de banda des del costat esquerre per al Sant Rafi. Juga Ortiz que la reté, Ortiz que se'n va de uno, se'n va, i l'àrbitre que assenyala falta. Vicente Román que ix de la banqueta per a donar instruccions als seus, parla en Ortiz.
i ja està disposat per a traure el Sant Rafi la falta, el servici de falta, des de la línia pràcticament de mig camp. La centrada, buscant la posició. Primera rematada de Mario Mourelo i gol del Sant Rafi, però és anul·lat. És anul·lat, no sabem ben bé si ha assenyalat falta o fora de lloc. En línia alçat la banderola. Posició, diu que posició antireglamentària molt justa. Eixe servici que ha sorprès minut 5, minut 4 i ja arribava el primer gol, però l'àrbitre diu que no puja al marcador. Posició il·legal de Mario Mourelo, un dels homes que ha vist gol en aquestes últimes jornades per al Sant Rafi. Un estadi de Can Misses que presenta una bona entrada. A poc van entrant més aficionats. El dia no està tot lo apassible que voldríem, però és un gran partit avui per a tancar esta jornada dominical, este C d'Eivissa front el Sant Rafi. Un C d'Eivissa que busca no quedar-se despenjat després de les victòries del Poblense i del Mallorca B. Té que sumar de 3 en 3 per a retallar o mantindre eixa distància. Pilota que assenyala l'àrbitre, falta favorable al C d'Eivissa. Ja està al costat de la pilota Rafa Melo donant indicacions als seus. Servirà el C d'Eivissa. Pilota que toca. La juga Rafa de las Heras. Rafa de las Heras novament per a Rafa Melo. Combina Solano. Rafa de las Heras novament pel costat esquerre de l'atac. Juga cap a darrere. Busca el canvi completament de joc i rebutja la saga. Era George qui treia la pilota i Rafa de las Heras que trenca el contracolp i endarrereix cap a la posició d'Enric Tarrés. I ara és Moa qui té la pilota. Enric per a Rafa de las Heras, Losada i Ismael Barragán que es clava enmig ara d'home àncora i juga la pilota novament. Enric per a Moa. Moa que combina buscant l'incursió de Solano. I talla Orozco. Expeditiu, sense contemplacions. Primers minuts de tanteig de tots dos equips. Amb una jugada polèmica, aquesta primera aproximació a la treta al servici d'una falta que ha acabat dins de la gàbia de Marcos Contreras, però l'àrbitre l'ha anul·lat per presumpte fora de joc. Servici de banda per al Sant Rafi. Juga d'esquenes. La Karim. La pilota que arriba, la pilotada que arriba Marcos Contreras, que rep la pressió de Gianluca Simeone i té que rebutjar en llarg, buscant la posició de Sergi Moreno, que lluita. Pilota per a Solano. Solano que tenia al costat a Sergi Moreno i a Colau. Finalment és servici des de la banda. La juga amb Moa. Moa endarrereix cap a la posició d'Enric Tarrés. I Enric Tarrés per a Losada. I Losada que buscarà la connexió amb Rafa de las Heras o se la tornarà. Se la torna finalment a Enric Tarrés, que connecta ja amb Rafa Melo, l'home que ha de portar avui la batuta del C d'Eivissa al centre del camp. Pilota que no ha pogut salvar per línia lateral Moa i serà servici que ja es disposa a fer el Sant Rafi, buscant la posició de Simeone, la baixa en el pit, la reté, busca de treure la falta, la furta Colau, la porfia, reboig, la pilota que arriba Ismael Barragán, que posa la pausa, busca connectar Losada, Losada per a Rafa de las Heras, i Rafa de las Heras que buscava la connexió amb Colau, però la pilota que finalment surt per la línia de fons o del lateral. Serà servici lateral junt al banderí de córner per al Sant Rafi. De moment, C d'Eivissa 0, Sant Rafi 0 i un gol anul·lat per al Sant Rafi. Un gol que farà parlar perquè no sabem ben bé si la posició era correcta o incorrecta per qüestió de mil·límetres. Quan juga Moa
Moa que busca la connexió amb Colau, que ha caigut així a banda dreta de la presència, la porfia d'Orozco. Li filtra la pilota per a Solano. Solano que tracta de connectar. Moa que trau la centrada, que arribarà a les mans de Chanza, que es fa fort ahir al centre del seu àrea. I trau en llarg buscant ja la carrera de Gianluca Simeone. Refusa i senyala falta del jugador, del davanter del San Rafi, de Simeone. Juga la pilota ja al C d'Eivissa, ja està al costat de l'àrea. Busca la centrada, la trau, rematada, fora. Primera arribada del C d'Eivissa, la rematada d'Esperó de Sergi Moreno, el refús d'un defensor del San Rafi i serà servici, treta des del cantó per al C d'Eivissa. És Nofre el que es prepara per a traure des del servici del cantó, buscant la jugada assajada. Endarrerisca per Rafa de las Heras, que trau la centrada buscant el pal. Ismael, que no arribava a la rematada. I serà servici des del lateral per al San Rafi. Amb este empat a 0, primers minuts de domini alter i un San Rafi que no li perd la cara al partit. Ara és la pressió del C d'Eivissa. Karim i força la treta de banda, pilota que toca finalment en Ismael. L'àrbitre no, diu que és pilota per al C d'Eivissa. I ja serveix Moa cap a Enric Tarrés. Enric Tarrés per a Losada. Losada que buscarà la connexió en un home de mitja punta, però la recupera el San Rafi. I novament la recupera el CD per mitjançant Rafa de las Heras, que filtra la pilota. Colau que trau la centrada, el rebuig. Karim, pilotada en llarg. Ortiz que tractava de defensar la pilota. La porfia, pilota per alt. Cap dels dos equips que la baixa i ara finalment l'ha baixat Moa cap a la posició de Losada, que ja connecta en Enric Tarrés. Rafa Melo. Banda per a Moa. Moa per a Rafa Melo novament. El San Rafi que està tirant dos línies de 4. La incursió ara de Colau, que trau la rematada novament, buscant la rematada de Sergi Moreno i la rebutja la saga del Blue. Rafa de las Heras, zurdo. I tractava de recuperar Ismael, però serà servici des del costat dret per al San Rafi, per als homes de Vicente Román, que tenen encara com a assignatura pendent la victòria junt de sa creu. Tractava de prolongar Ortiz per a Gianluca Simeone, però recupera el CD, que endarrerís cap a la posició del seu porter, de l'arquer Marcos Contreras, del Capi. Juga Enric Tarrés, que té en posició oberta a banda dreta a Moa, però no. Decidís jugar amb Losada, Losada per a Rafa de las Heras. Té per davant la posició, tractava d'entrar Solano, i la talla el San Rafi, que endarrerís cap a la posició d'Álvaro, i Álvaro a Chanza. Aquest Chanza fa pilotada en llarg a la lluita al guerrer Gianluca Simeone, que està barallant-se ahir, i ara el tracten de filtrar-li la pilota a Karim. Karim té a Tarrés davant, Tarrés golpeja fort la pilota, impacta en el cos de Karim i serà servici, treta des de la banda per al C d'Eivissa. Primers compassos, 12 minuts, domini alter, amb aproximacions de tots dos equips. Ja ha tingut dos incursions per banda al C d'Eivissa buscant la rematada del seu home referent avui, el Sergi Moreno, mentre que el San Rafi ha disposat d'eixa ocasió que ha acabat dins de la gàbia, però que ha anul·lat l'àrbitre de l'encontre. Juga Enric Tarrés cap a la posició de Losada. Losada per a Rafa de las Heras. Novament per a Losada. El C d'Eivissa tocant la pilota d'un costat a un altre, buscant algun clevill, algun forat en este mur que ha plantat Vicente Román avui al camp de Can Mises.
el filial de l'Au d'Eivissa, plantant-li cara al C d'Eivissa. Pilota que juga, entra per banda, és Gianluca Simeone el que trau la centrada, Karim a punt d'arribar a la rematada, l'ha raspat i la pilota que ha arribat mansament a les mans de Marcos Contreras. Quan ja juga novament la pilota, Ismael que rep el col per darrere de Gianluca Simeone, pilota que juga al C d'Eivissa, era Colau que la reté, Colau que troba la connexió amb Solano. Dos retallades, xut i a punt, fregant el pal, el tir del mitja punta del C d'Eivissa. Nova ocasió per al C d'Eivissa, tot i que Chanza havia cobert molt bé l'avant el seu pal i ha fet una gran estirada, però la pilota ha sortit fregant el pal i ja es disposa a traure des de servici de porteria Chanza. Pilota en llarg, pilotada en llarg, buscant mig camp el refús, Orozco cap a la posició de Karim, que la baixa en el pit per a George. La pilota que arriba als dominis d'Enric Tarrés, mal. El refús ha estat malament i serà servici de banda, treta de banda per al Sant Rafi. Juga el Sant Rafi, recupera el CD. Novament, pilota per als atacants del Sant Rafi, Ortiz, obri a la banda buscant la posició de Samu. La centrada i a punt de sorprendre a Marcos Contreras, que no sabem si finalment si l'ha tocat, l'ha tingut que tocar en els dits per enviar la pilota a servici des de la cantonada, que ja es disposa a fer el Sant Rafi. Servici des del cantó, quart d'hora de partit, empat a 0. Un Sant Rafi que juga avui amb Jorge Chanza a la porteria, Josh Lucas, Orozco i Álvaro Castillero en el centre de la saga, amb Samu per banda dreta i zurdo, Ortiz i Javi Moreno, i davant Morello, Gianluca i Karim. Veiem ara la pressió del Sant Rafi, que obligarà a Marcos Contreras a fer una treta en llarg des de la porteria, pilotada. Arriba a la línia mig camp, Orozco tractava de recuperar-la, recupera el C d'Eivissa. Juga ahí buscant la posició de Colau. L'àrbitre d'encontre que diu que juguen, que no passa res. I pilota que juga el C d'Eivissa des de darrere, construint Enric Tarrés cap a la posició de Moa. Moa que buscava el joc, la punta referència de Sergi Moreno, per la tret Orozco, recupera el Sant Rafi, Karim per banda. Pilota que tracta de recuperar Gianluca Simeone en falta sobre Ismael Barragán. Vicente Román surt de la banqueta per a donar instruccions als seus. Partit que de moment està empat a 0. Així a Can Misses, amb ocasions per als dos equips. Un C d'Eivissa que a poc ha anat prenent el comandament del partit, però un Sant Rafi que surt amb molt perilloses cavalcades dels seus jugadors i ha tingut bones ocasions i fins i tot un gol anul·lat, com dèiem. Serà servici de banda per al Sant Rafi. Karim. Juga Enric Tarrés per a Contreras, que se la torna a Tarrés, té així a la banda la incorporació, la recupera el Sant Rafi, però l'àrbitre diu que no, que és servici treta de banda per al C d'Eivissa. Juga Enric Tarrés de darrere.
Pilota per a Rafa Melo. Rafa Melo amb Losada. Marcos Contreras. Té ara més propet a Ismael Barragán. Novament Losada. Losada que buscarà la connexió en el mig camp. Pilota que juga d'esquenes. Se divisa. Buscant la posició i és Orozco qui talla davant Sergi Moreno. I novament pilotada d'Orozco que talla Enric Tarrés. A veure si la salva. La porfia del jugador Colau en el jugador del Sant Rafi. I finalment era servici de banda per al C d'Eivissa, que ja juga per l'altre costat, per el costat esquerre del seu atac, amb Rafa de las Heras, que busca d'entrar cap a dins i obri a la posició de Moa. Moa per a Enric Tarrés. Endarrerís novament Enric Tarrés cap a Marcos Contreras. No està trobant cap via, cap punt per entrar el C d'Eivissa en la saga, en la teranyina disposada per Vicente Román, així a Can Mises. Molt segur en tasques defensives el Sant Rafi. Orozco juga per banda. Novament Karim. Recupera el Sant Rafi i l'àrbitre que diu que és falta. Senyala falta de Rafa Melo. La pilota que le da Zurdo. Juga ja per banda dreta el Sant Rafi, tocant-la, posant-li pausa al partit, buscant això, alguna oportunitat, algun forat en la rereguarda del C d'Eivissa per a sorprendre a l'equip de Can Mises. Juga Enric Tarrés. Des de darrere, Gianluca que ve a la pressió, a Marcos Contreras. I obliga al porter a fer la pilotada en llarg. Ara n'hi ha un forat, ara entra Colau. Colau que pot trobar forat ahí en Orozco. Trata d'anar-se en Orozco, trata de treure la centrada i el dispar fregant el pal, però Chanza cobria molt bé el seu primer pal. Colau que ha optat per la jugada individual en esta contra. Servici de porteria que farà Chanza, que ja es prepara per a fer Chanza. El Sant Rafi que avança línies. I serà pilotada en llarg buscant el costat esquerre de l'atac. Gianluca Simeone. Que la roba, l'aguanta, pilota per a Zurdo. El tir i el trau Marcos Contreras. Nova aproximació del Sant Rafi. Nova aproximació del Sant Rafi que està posant-li en cert perill la meta de Marcos Contreras amb 3 o 4 arribades ja i aquest gol anul·lat quan encara no s'havia complit el minut 5. Orozco la busca Karim, tracta de salvar-la, en línia diu que sí i ara serà servici de banda per al C d'Eivissa, tot i que Vicente Román reté la pilota esperant a veure què diu en línia. I ara sí, finalment serà Moa el que es faça el servici de banda. Recupera el Sant Rafi, que endarrerís Castillero. Chanza que busca la pilotada en llarg, buscant el lateral on estava Zurdo, però la pilota que se'n va per banda i serà servici des de banda des del costat esquerre de l'atac per a Rafa de las Heras, que connecta amb Colau. Colau que se'n va de 1, Colau que trata se'n va de 2, de 3 en un túnel. Entra i al finalment Castillero que rebutja, però recupera Rafa de las Heras. Novament la pilota al C d'Eivissa, novament posant en aprietos la porteria de Chanza. Ara recupera el Sant Rafi i és l'àrbitre que assenyala falta. Servici favorable al Sant Rafi, falta sobre Ortiz, un dels killers d'este partit, amb 4 gols esta temporada. Pilota que trau
Pilota que arriba, Ortiz, el globus, perfecte! Parlant que estaven de Ortiz i el killer que ha fet el primer. Espectacular, gol del Sant Rafi, gol del killer, gol de Ortiz. Quina jugada, quina rematada que s'ha tret, quina tranquil·litat, com si fora un gol de Aiba per damunt al seu excompany Marcos Contreras. Perfecta la vaselina. Quin globus que ha dibuixat el killer Ortiz, l'ex del C d'Ibiza la temporada passada. Un dels homes que diràs a cimentar esta temporada el Sant Rafi. Un dels homes, si no l'home de referència del Sant Rafi. I així estem, minut 22 d'encontre, C d'Ibiza 0, Sant Rafi 1 a Can Misses. I novament és Karim, obri per banda, tractava de traure la centrada Gianluca Simeone. Gol d'aigua freda, quin poal d'aigua freda per a l'afició de Can Misses. Este 0-1 amb gol d'un vell conegut d'Ortiz. Ara veurem els homes de José Pérez Herrera com es replantegen el partit a partir d'ara. Quan hi ha falta d'Orozco amb Sergi Moreno i n'hi ha algo més que paraules, serà targeta groga per a Orozco. Primera targeta groga del partit per al defensa, per al central del Sant Rafi. Després deixa pica baralla amb el davanter del C d'Ibiza, Sergi Moreno. I a veure, perquè l'àrbitre té encara més. L'àrbitre de l'encontre està prenent nota, està apuntant la targeta que ha vist Orozco. També ha hagut targeta per a Sergi Moreno. En la mateixa jugada. Minut 22 i el Sant Rafi que va per davant en el marcador 0-1. Primer gol en este superderbi i el Sant Rafi que va per davant. Premi al futbol valent que estava desplegant, tot i que el C d'Ibiza també havia tingut les seues oportunitats en botes de Sergi Moreno 2 vegades i també aquestes incursions de Colau. Ara el partit canvia. El Sant Rafi es pot trobar molt més còmode jugant al contracolp amb la velocitat d'homes com Karim, mentre que el C d'Ibiza haurà de fer els deures per a obrir la telanyia, el mur que ha plantejat Vicente Román davant de Chanza. Trau Moa per a Enric Tarrés, que té obert en banda Losada cap a Rafa de las Heras. Rafa de las Heras buscant la posició de Colau, que juga, controla, es perfila, trau la centrada, Sergi Moreno la rematada, que se'n va, que se perd, fregant el segon pal de la meta defesa avui per Chanza. La setmana passada va jugar Conesa, esta setmana li toca a Chanza defensar la porteria del Sant Rafi. Un Sant Rafi, uns Blues, que des del minut 22 està per davant en el marcador. Trau Chanza, pilotada en llarg, buscant la posició de Simeone, que tractava de recuperar la pilota, però finalment serà servici que fa ja Moa cap a Enric Tarrés. Enric Tarrés, Losada que prolonga, banda esquerra per a Herreras, que li la torna, i esclava com àncora Ismael Barragán, però juga en Enric Tarrés, que té la incorporació de Moa i la pressió de Gianluca Simeone, incombustible. Tarrés que demana a l'àrbitre algo més que una amonestació verbal, però juga ja la pilota per banda esquerra el C d'Ibiza. De las Heras connectava en Rafa Melo, buscarà l'entrada, la centrada, i serà servici de córner, servici des del cantó per al C d'Ibiza, un nou córner
Pugen les Torres, puja Losada, puja Ismael Barragán també. Moa, Enric Tarrés i Sergi Moreno. Pilota al centre de l'àrea, refusa a Orozco i pilotada en llarg de zurdo. Però l'àrbitre que ha assenyalat falta falta sobre un jugador del San Rafi. Va Sergi Moreno a disculpar-se. Haurà estat alguna colzada o algun colp. És Simeone, que estava en tasques defensives en aquest servici des del cantó i que ha caigut i que ja li diu als seus que cap amunt. Un San Rafi que està reforçat per eixe gol, eixa espectacular vaselina que ha firmat Ortiz. El seu quint gol en el que portem de temporada. Un gol que val per afirmar la que seria la primera victòria del San Rafi enguany lluny de sa creu. Tir-par ara d'Ortiz. Molt blanet, arriba a les mans sense complicació de Marcos Contreras i ja juga per banda Rafa de las Heras. Incursió, línia de fons per a Colau. Se desfà d'uno, torna espasa enrere, buscant una sortida, conduís, massa conducció i finalment la seva centrada no troba cap rematador. Quan estem a punt d'arribar, ja passem minut 25 del primer temps. Amb eixe marcador a Camp Mises de C Divisa 0, San Rafael 1, gol d'Ortiz al minut 22. Una autèntica meravella de gol. Ha estat una treta ràpida de falta, l'ha baixat, Ortiz en el pit, l'ha retès, ha vist la posició avançada de Marcos Contreras i se l'ha clavat al segon pal. Quan juga ja Rafa de las Heras, buscant la posició avançada del seu company per banda esquerra, es recupera la pressió alta del San Rafi, novament Ortiz, i ara el que juga és Karim, que trata de filtrar una pilota impossible que arriba a les mans de Marcos Contreras, que ja juga en Ismael Barragán, Ansolano, Enric Tarrés, que juga ja per a Losada. Tracta de buscar de las Heras, connecta en un company, novament de las Heras, que tracta de treure les entrades, Sergi Moreno, i arriba a les mans de Chanza. Era una bona pilota la que havia posat Rafa de las Heras, i Chanza, molt ràpid i expeditiu, s'ha avançat a la possible rematada de Sergi Moreno, que ja va a la pressió. Juga el San Rafi. Se divisa jugant la pilota i la pressió alta que acaba ara en falta del San Rafael. Hi ha un jugador del C Divisa tombat a terra i veurem l'àrbitre que ha parlat en zurdo. S'havia tirat mal les targetes, però sembla que no serà targeta. Continua conversant i Nofre és l'home que està en terra. Nofre que rep l'assistència del fisio. Anem a veure si es pot recuperar. Es queixa d'un colp. Rafa de las Heras. Al seu costat està Losada. I sembla que sí que podrà continuar. Gianluca Simeone, que va parlar en línia i ha tornat la botella d'aigua. Han aprofitat els jugadors per a fer un particular minut d'hidratació. I Nofre, que té que abandonar momentàniament el terreny de joc. Ja juga la pilota Enric Tarrés, que té per davant a Moa. És la posició que busca, la incursió del lateral.
del carrilero en esta segona etapa a les Pitiuses. Solano buscava de treure la centrada i refusa la defensa blue. I serà nou servici, nou treta de banda des del cantó per al C d'Eivissa. Es prepara per a fer-ho Solano. Alça els braços, jugada assajada. Han pujat, com en totes aquestes ocasions, les Torres, Ismael, Tarrés, Losada, per acompanyar a Sergi Moreno, que és el que remata en el primer pal, però la pilota surt molt per alt del travesser, molt a sobre del travesser. No troba la porteria dels Sant Rafi, el C d'Eivissa. I ja es disposa per a fer la treta de porteria Chanza. Mitja hora d'encontre. I el Sant Rafi per davant. A Can Misses, C d'Eivissa 0, Sant Rafi 1. La pentina Simeone. La rebutja Tarrés. Serà servici de banda per a Moa. Moa que tenia el suport de Rafa Melo. Rafa Melo que li dona indicacions de cap arrere per a encetar la jugada des de darrere amb Enric Tarrés. Comença a ploure, així a Can Misses. Enric Tarrés cap a Marcos Contreras. Comença a ploure a Can Misses. Confiem que no siga res, que siga passatger. Les imatges servides per el nostre company Vicent Montserrat, que està així aguantant el temporal, com es diu. Pilota que jugava Rafa de las Heras i que serà servici de banda per al C d'Eivissa després de tocar en un jugador del Sant Rafi. Ismael Barragán. Ismael Barragán per a Rafa de las Heras, que connecta amb Rafa Melo. Barragán. Colau. Novament per a Ismael. L'àrbitre que assenyala falta. Hi ha una picabaralla. Gianluca Simeone està en totes. Gianluca Simeone està en totes i s'ha jugat ahir la targeta. Ismael, novament la picabaralla en Simeone i ara crec que sí. Ara ve la targeta. 2 avisos i a la tercera la targeta groga per a Gianluca Simeone. Tercera targeta groga del partit. Han vist en una mateixa jugada Sergi Moreno i Orozco i ara és Gianluca Simeone el que ha vist la targeta groga. Últims 10 minuts d'este primer temps. Un primer temps en el que hem vist dos gols del Sant Rafi, un anul·lat, el primer de Morelo per posició antirreglamentària i un segon, el que val en el marcador d'Ortiz, una autèntica obra d'art, una vaselina, un globus davant el que Marcos Contreras només ha pogut quedar-se seguint la trajectòria de la pilota. Juga el C d'Eivissa, Rafa de las Heras per Ismael Barragán. Des de darrere, Losada, construint el C d'Eivissa, però no hi ha manera, no troba cap forat. El ritme que està imposant el Sant Rafi és molt alt i de moment el C d'Eivissa ha trobat algunes incursions per banda esquerra, però les rematades de Sergi Moreno i de Colau no han acabat entre els 3 pals. Solano que busca la posició de Rafa Melo, que trau la centrada. I ara és Sergi Moreno el que reclama una espenta o un agarró, però l'àrbitre i en línia diu que continuen. Juga el Sant Rafi. Ortiz la reté, en això és un mestre Ortiz. Reté la pilota i busca la millor posició, que és la d'Orozco, per a construir des darrere en George. I pilotada de Tarrés que es lleva el perill de la sobre sense complicar-se la vida. Serà servici de banda per a George, buscant la posició de Simeone.
Sergi Moreno en Orozco. Álvaro Castillero, que li diu a Chanza que s'obriga la banda, i la pilotada en llarg del guardameta del Sant Rafi. La pilota per alt. I novament que arribarà als dominis de Chanza, que té la pressió de Solano. La reté, guanya uns segons al marcador, guanya uns segons al crono. Un Sant Rafi que de moment està trobant-se prou còmode. No està passant molt de perill. I a sobre té el marcador en avantatge després d'eixe gol al minut 22, signat per Ortiz. Juga el C d'Eivissa. Des de fa una estona estem veient ja jugadors fent exercicis d'escalfament. Perquè el marcador per al C d'Eivissa és gens positiu després de les victòries de Poblense i de Mallorca B, i també del Formentera, que en aquests moments estaria furtant-li la tercera plaça en la classificació. Desplaçament en llarg de Chanza, que va directament fora, i serà servici des del lateral per al C d'Eivissa. Ja es disposa a fer-ho Moa. Orozco sense contemplacions. Recupera el Sant Rafi, la pressió li està donant els seus fruits. Juga el Sant Rafi, busca la posició d'Ortiz, Ortiz que l'amaga, la reté, la guarda, se'n va d'un de dos, finalment la perd, la porfia, la lluita i trau la falta. Una pilota que semblava ja perduda, ha tret la falta i reclamen l'assistència del fisio perquè Ortiz es queixa del colp. Havia amagat la pilota, s'havia desfet d'un de dos, tres jugadors del C d'Eivissa, finalment l'havia perdut, però l'ha porfiat, l'ha recuperat i ha tret una falta que dona oxigen al Sant Rafi. Li guanya ahir un minutet en este partit que està per davant en el marcador, 0-1 per al Sant Rafi. Ahí està Ortiz i Zurdo. Veurem qui trau la pilota. Centrada, buscant la rematada que arriba mansament a les mans de Contreras, que trau ja la pilotada en llarg buscant la contra de Sergi Moreno. Era Colau. Refusa Álvaro Castillero. Moa per a Rafa Melo. Rafa Melo que li torna la pilota a Moa. Moa que es desfà de uno, trata d'anar-se'n del segon. L'àrbitre que assenyala falta de Karim. Trau ràpidament. El C d'Eivissa no vol perdre temps. Està per davall en el marcador des de fa vora 20 minuts. Juga Melo. Melo que connecta amb Colau. Colau per a Moa. Moa que busca estil a la diagonal. Conduís. La conducció, en Sergi Moreno buscava la paret, però la pilota que arriba a George, que refusa en llarg. Recupera Simeone. La lluita amb Rafa Melo. I és Moa. Moa novament per a Colau. I Orozco. Colau que reclama servici des del cantó. L'àrbitre que diu que no, que és pilota per al Sant Rafi, que va camí del vestidor, va camí d'eixe minut 45 amb eixa victòria momentània 0-1. En eixe gol, en eixe golàs d'Ortiz al minut 22. Chanza, servici de porteria, pilotada en llarg, buscant la línia de 3/4. La porfia de Simeone i d'Ismael. I força la treta de banda favorable al Sant Rafi. Continuen caiguent unes gotes així a Can Misses. Zurdo, Colau, Sergi Moreno, Solano la recupera,
però assenyala l'àrbitre i diu que falta. Està Colau a terra. Colau està estès a terra, però no passa res. Zurdo es disculpa i la pilota que ja la jugarà el C d'Ibiza. I se la torna. Superderbi amb molta esportivitat, accions nobles. Han hagut 3 targetes, però no han sigut entrades brusques. Serà servici de banda per al Sant Rafi, que vol tancar esta primera part en aquest avantatge que té el marcador des del minut 22. Rafa de las Heras, que tractava de recuperar la pilota, però ha fet una talonada i serà ara falta, serà servici. El Sant Rafi, que acabarà la primera part portant el partit al costat que ell vol. Tombant el partit cap a la porteria de Marcos Contreras. Ahí van Zurdo i Ortiz. Preparant la jugada assajada. Li demanen a l'àrbitre barrera. Zurdo que podria buscar... Ortiz que podria buscar un llançament directe. Buscar el taco ahí. Complicar-li la vida a Marcos. Clavant la pilota en la cuina. No, és una jugada assajada, la deixa passar. I ha faltat l'home en el punt de penalti per a la rematada. I ara surt a la contra el C d'Ibiza amb velocitat. Falta, no assenyala res, la reclamava Losada, l'àrbitre que diu que no hi ha res, i ara és Karim, ara sí que n'hi ha falta, o tampoc. Tampoc assenyala res. Li reclamen la falta des de la banqueta del Sant Rafi. Eixa entrada per darrere a Karim. Juga la pilota de res. Cap a la posició de Rafa de las Heras, que ja connecta més amunt amb Colau. No era Nofre, buscant la posició de Sergi Moreno, l'ha rebutjat a l'Escolau i la trau novament. I ara n'hi haurà falta sobre Gianluca Simeone, falta de Rafa Melo. El C d'Ibiza que ha de pensar que no hi ha manera. Està traguent centrades, però Chanza apenas ha tingut que intervindre. No hi ha rematades entre els 3 pals. Ja serà el servici en llarg de Chanza, buscant la posició d'Ortiz, que la baixarà a la seva clàssica. Molt pareguda ha arribat el gol. La reté, es desfà de Rafa de las Heras, endarrerís Samu, Zurdo, novament. Buscarà ara la posició de Chanza i Chanza que posarà la pilota d'en llarg. A veure si arriba a la posició. No és Rafa de las Heras el qui talla. Pilota que arriba a la zona defensiva, a la línia defensiva del C d'Ibiza. Ja juga des de darrere Losada. Losada en llarg, buscant la posició, buscant la incursió de Nofre, però la pilota que arriba a les mans de Chanza. Estan ja a un pas del descans. I així està. L'àrbitre de l'encontre que assenyala la fi d'estos primers 45 minuts vibrants, futbol de contracolp, intensitat i eixe gol, eixa obra, eixa meravella que ens ha deixat al minut 22, Ortiz, que posa el marcador franc per al Sant Rafi així a Can Misses. De moment, primera part, C d'Ibiza 0, Sant Rafel 1, en temps de futbol, així tornem en un 3 i no res.